La contaminació atmosfèrica va matar el 2019 a Barcelona un miler de persones i no només això, també provoca patologies i diversos efectes nocius sobre la salut. Per parlar-ne, en un moment també en què Sant Cugat acaba d'aplicar la zona de baixes emissions i també en el marc del Dia Mundial del Medi Ambient, que se celebra el 5 de juny al món, tenim amb nosaltres l'investigador santcugatenc Jordi Sunyer, catedràtic de Medicina Preventiva i Salut Pública i també cap del programa de salut infantil de l'Institut de Salut Global de Barcelona. Primer, benvingut i gràcies per atendre'ns. És un plaer, bon dia. Bon dia. Comencem pel començament. Quins efectes té la contaminació ambiental en la salut i si podem afirmar, efectivament, com deia l'estudi, que la contaminació mata i està darrere d'aquesta xifra impactant d'aquestes morts a Barcelona? Sí, bueno, va ser el 2017 que l'Organització Mundial de la Salut va dir que la primera causa de mort ambiental per riscos ambientals era la contaminació atmosfèrica. I això era fruit de molts anys de recerca, no? O sigui, aquest estudi de Barcelona coincideix amb els estudis que s'han fet a nivell de l'Organització Mundial de la Salut o d'agències internacionals. La contaminació afecta el nostre cos no només per l'aparell respiratori, sinó sobretot per l'aparell cardiovascular, és a dir, els efectes majors de la contaminació són sobre l'infart de miocardi i sobre l'ictus. I els darrers anys el que hem sapigut és que, a més, la contaminació és origen de problemes reproductius durant l'embaràs, és l'origen de retards en el desenvolupament dels infants, és a dir, que té un impacte més enllà de la gent gran i més enllà, diguem-ne, de malalties cròniques i severes, sinó que poden ser també l'origen de problemes que s'arrosseguen al llarg de tota la vida. Ja m'ho ha començat a comentar, però també li volia preguntar, en concret pels infants, quines patologies van associades que tenen associades a la contaminació? Bé, històricament tenim molts estudis sobre els efectes en l'aparell respiratori, és a dir, el que és superconegut i demostradíssim és que nens amb asma, doncs la contaminació els hi pot agreujar o provocar un atac d'asma, però també sabem que la contaminació pot ser origen d'asma. Però més enllà de l'aparell respiratori, el que hem descobert els darrers anys és que tot el que té a veure amb el cervell, és a dir, tant problemes d'origen mental com problemes d'origen conductual, doncs poden també tenir una certa relació amb la contaminació atmosfèrica. Estem parlant de malalties que són multicausals, és a dir, tenen moltes causes, però la contaminació pot ser un contribuent important. Han sorgit o poden sorgir noves patologies de problemes de salut per l'augment de la contaminació, tant en infants com en adults? Bueno, per exemple, el que sabem és que l'Alzheimer és una malaltia que va en augment i sempre ho hem relacionat amb l'envelliment de la població. Doncs cada vegada tenim més dades que no és suficient l'envelliment de la població i que el fet de conviure durant tota una vida amb atmosferes que ens pensàvem que eren netes i que sabem que estan contaminades, encara que no veiem la contaminació, doncs pot ser també una explicació pel que estigui augmentant l'Alzheimer. I qui diu l'Alzheimer diu altres malalties que mai havíem pensat que poguessin tenir una certa relació amb la contaminació atmosfèrica, però, per exemple, malalties neurològiques com l'esclerosi en plaques, que és una malaltia de la qual desconeixem bàsicament les causes, doncs hi ha associacions d'estudis que, més enllà de factors com pot ser l'estrès o algunes infeccions víriques, també la contaminació atmosfèrica ho pot. És a dir, que cada vegada anem descobrint que l'efecte de la contaminació és multisistèmic, afecta a molts òrgans del nostre cos. Ara parlem per veure què podem fer, quines mesures s'haurien d'aplicar, però anem tard per revertir els efectes? Bé, evidentment que anem tard, és a dir, la contaminació ha produït càncers de pulmó i ha matat a gent per càncer de pulmó. La contaminació ha produït infarts de miocardi o ictus i aquesta gent ja no hi són. Per tota aquesta gent anem tard. Hem d'entendre, i el que diré no és per disminuir la importància de la pandèmia, però l'any 2020 va morir més gent per culpa de la contaminació atmosfèrica en el món que per culpa del virus. Evidentment, la pandèmia és molt més important per tots els efectes que ha tingut, econòmics, socials, tots els efectes indirectes segur que seran extraordinaris, però és per posar en relleu
i donar una comparativa, un indicador de la importància que té la contaminació atmosfèrica. O sigui, la qualitat de l'aire, malgrat que no veiem que l'aire està contaminat, no és la que el nostre cos mereix. Nosaltres, per viure d'una manera que arribem al nostre màxim esplendor, al nostre màxim desenvolupament a nivells saludables, necessitaríem viure en ciutats que tinguessin un aire molt més net. Doncs això tornarà a passar l'any 2021 amb molta probabilitat, que hi haurà més morts, més milions de persones que moren per culpa de la contaminació atmosfèrica que pel virus. Això, li volia preguntar també, ara entrem en els canvis i quins són els més urgents, però per què creu que aquest canvi no s'ha fet del tot encara? No sé si són qüestions culturals, polítiques, econòmiques... Bé, a veure, estem en el món dels problemes complexes i aquest és un problema complex. Per una banda, tenim l'experiència de moltíssimes ciutats europees que han fet el canvi, que fa anys que porten ben fet el canvi i estan ara aconseguint els resultats. És a dir, per una banda, és evident que fem tard. O sigui, ara parlarem aquí del que acaba de passar a Sant Cugat, que és la zona de baixes emissions. Londres ja fa pràcticament 16 anys o 17 anys que té una zona de baixes emissions. I això es nota tard. Clar, Londres ha tingut 16 anys per anar millorant i ajustant aquesta zona de baixes emissions. Però qui diu Londres diu qualsevol ciutat europea està fent moltíssimes intervencions. Aquí, per què anem molt més lents? Bé, segurament hi ha moltíssims factors, ara jo no crec que valgui la pena entrar-hi, però el que sí que és evident és que hi ha una sèrie de fets que s'han d'enfrontar. Els fets que s'han d'enfrontar i que no es poden amagar sota l'alfombra i que tothom ha de conèixer, perquè això no està en mans dels polítics només i de les administracions, sinó hi ha una complicitat entre l'administració i els ciutadans i les associacions, perquè entén tothom aquest repte, no ho solucionarem. Però hi ha fets inqüestionables. L'aire que tenim és un aire de molt baixa qualitat. Nosaltres estem respirant un aire contaminat, que és perjudicial per la salut. I aleshores és perjudicial per la salut dels que són adults, però també és perjudicial per la salut dels infants i és perjudicial per la salut dels que estan en aquests moments en etapes prenatals. És a dir, nosaltres els estem en aquestes noves generacions proporcionant un ambient que és intolerable i que des d'un punt de vista ètic diríem, atentaria al que és un dret humà, que és respirar, són drets humans de tercera generació, que és respirar un aire sa. Aleshores, aquí és un fet inqüestionable. De la mateixa manera que és un fet inqüestionable que hi ha el canvi climàtic. Qui vulgui negar el canvi climàtic, doncs és una persona que és una persona mal informada, com a mínim, o que té mala fe, perquè si un llegeix tot el que ha passat i observa tot el que està passant amb el canvi climàtic i les prediccions que es fan sobre el canvi climàtic, veurem que estem fent una carrera salvatge cap a un precipici terrible. I tercer, hi ha un tercer factor que és innegable, que és l'augment demogràfic. O sigui, Sant Cugat, per exemple, té una xarxa viària en el centre que és la de la ciutat que hi vivien 10 o 15.000 persones. En aquests moments hi ha pràcticament 100.000 persones a Sant Cugat. Si tothom vol baixar amb cotxe al centre de la ciutat, això és innegable. O sigui, tenim un tercer problema de congestió. Aleshores, això s'ha d'enfrontar. Quines eines tenim per enfrontar-nos? Són complexes. Que els botiguers tenen temença perquè si no es deixa circular lliurement tindran menys beneficis. Això, doncs, s'ha d'estudiar, s'ha de fer bé, però jo els diria d'entrada als botiguers, escolti'm, vostès han de saber que de totes les experiències que tenim també en el nostre entorn, quan s'han tret els vehicles privats dels carrers i s'ha fet les zones més habitables per als vianants, ha augmentat el comerç. És a dir, que vigilem els prejudicis que tenim, perquè de vegades estan equivocats.
Justament, els canvis passen primer per la mobilitat, per reduir aquest trànsit, sobretot dels vehicles més contaminants. Ara entrarem en concret en la zona de baixes emissions, però en general és el primer canvi que hauríem de fer, tant de mentalitat com de mesures. A veure, a Sant Cugat hauríem de conèixer exactament la contaminació d'on ve, perquè hi ha una part que segurament ve de les zones industrials del voltant, però dels estudis que tenim fins ara doncs podem garantir que una part prioritària, primordial de la contaminació de l'aire de la ciutat de Sant Cugat doncs prové dels vehicles, no? I aleshores aquí això representa que hi ha tres elements que conformen aquesta complexitat. Un és l'espai públic perquè sigui ocupat per els vehicles o per altres formes de desplaçament. O sigui, és una lluita per aquest espai. Volem més arbres verds, més zones verdes, volem més zones perquè la gent pugui caminar, volem més zones peatonals, volem més zones perquè la gent faci en bicicleta o li deixem en el vehicle privat. O a tot el que és la paqueteria, tota la logística, que és un problema afegit, nou, i que hem viscut els darrers mesos. Com s'ha de fer aquesta paqueteria? Hi hem de donar espai? Aquí tenim un problema, que és l'espai. Aleshores, ens hem d'enfrontar a aquests problemes. No podem no fer res, perquè aquesta és la pitjor de les decisions, no? Tenim un problema de les formes de mobilitat. O sigui, tenim un problema de l'espai, tenim un problema de les formes de mobilitat, i què és primordial? Què és més important, el peató o el vehicle privat? És més important el peató o la bicicleta? És més important la bicicleta o la moto elèctrica? És més important... O sigui, quines són les prioritats en les formes de mobilitat? Per tant, més enllà també d'evidentment mesures polítiques, també hi ha d'haver un canvi de mentalitat del ciutadà, de la manera de moure's. Sí, sens dubte, sens dubte. O sigui, hi ha un problema urbanístic que aquí també el ciutadà ha de participar, com es reurbanitza, que és el que hem fet a totes les ciutats europees. Hi ha ciutats que han canviat radicalment el patró de prioritat. El que abans era prioritat per al vehicle privat, ara és prioritat pels peatons o per la zona verda o per la bicicleta, i el vehicle privat té una part petita d'aquest espai. Però, a més del problema urbanístic, hi ha el problema de com ens movem. I aquí, cada un de nosaltres ha de ser conscient d'aquests tres reptes que jo anunciava abans, d'aquests tres fets, i cada un de nosaltres som responsables de la petjada de carbó que emetem. Cada un de nosaltres som responsables de l'espai públic que ocupem quan, per exemple, portem el nen a l'escola amb cotxe. Això és una decisió individual per cada un dels veïns de Sant Cugat. I cada un de nosaltres, en aquests moments, hauria de prendre una decisió en funció d'aquestes variables. La contaminació de l'aire, el canvi climàtic i la tercera de les que havia dit, que ara no me'n recordo. Voldria acabar amb aquesta pregunta amb una... He parlat de l'urbanisme, he parlat de la mobilitat i el que ha de canviar també, i aquestes coses inevitablement canviaran. És que no hi ha més remei, perquè els problemes són així de grossos. I el que ha de canviar també és la nostra cultura, la nostra conducta. És a dir, com que hi ha el mateix espai i tenim molts més gent, hem de compartir, és que hem de canviar la possibilitat. És a dir, el transport ha de ser compartit, la mobilitat ha de ser compartida. Veiem, doncs, motos compartides, bicicletes compartides, cotxes elèctrics compartits, però compartir serà una conducta, un canvi en les nostres maneres de fer. O sigui, si un se'n va a treballar a un polígon industrial, haurà de compartir, perquè no pot ser si no hi ha el transport públic adequat, perquè no pot ser que hi hagin la quantitat de cotxes que van amb una ocupació d'un habitant. I si no, això s'ha de penalitzar, és a dir, qui vagi sol en el cotxe s'haurà de penalitzar. I jo no dic res revolucionari, això està passant a ciutats de tots els colors d'Europa, siguin de dretes o d'esquerres. I la segona cosa que ha de canviar és que la nostra perspectiva sobre
l'activitat física, la necessitat de que ens hem de moure, està canviant radicalment. És a dir, a totes les edats, i quan més gran, més necessitat té la gent de sortir de casa i moure's, és una urgència. No només és una urgència per l'obesitat, que és un problema sanitari gravíssim, o per problemes osteoarticulars i de salut, sinó també perquè és un cobenefici superimportant per reduir la petjada de carboni i per reduir la contaminació atmosfèrica de l'aire. Aquesta mobilitat activa que se'n parla. En concret, tornant a la zona de baixes emissions de Sant Cugat, que és la mesura que acaba d'aplicar el municipi, és suficient això de prohibir la circulació dels vehicles més contaminants? No, de cap manera. O sigui, jo entenc A veure, tot el que és nou i els grans canvis ens costen, no? Però la zona de baixes emissions està imposada per la Unió Europea, és a dir, és la mesura estrella de la Unió Europea que força totes les ciutats per reduir la contaminació atmosfèrica, és a dir, d'aquí no ens en sortirem. I a més, el govern espanyol acaba d'aprovar pel 23 que totes les ciutats de més de 50.000 habitants ho hauran de tenir. És a dir, per què això? Per què? Malgrat alguns o molts diuen que és molt ineficient. Per què? Perquè és un marc que primer reconeix que necessitem una atmosfera protegida. Per què? Perquè la qualitat de l'aire no és suficient. Això és un pas de gegant, és a dir, fa 5 anys aquí no hi havia cap ajuntament que reconegués que el seu aire no era saludable. En aquests moments és un primer pas. Hem reconegut el problema, l'aire no és saludable i necessitem una atmosfera protegida. Aleshores, és un marc en el qual es poden fer moltes intervencions. En aquest moment s'ha fet un pas de puça, que és els cotxes molt antics, doncs els traiem. Però bé, de moment encara els que més circulen, que són les furgonetes de repartiment, segueixen circulant. Bé, això sembla que en un any això canviarà, però així i tot es aniran fent diferents ajustaments i diferents intervencions dins d'aquest marc, que és la zona d'atmosfera protegida, que és la zona de baixes emissions, on hi haurà zones de no emissió, per exemple. Tot el centre de Sant Cugat és una zona de no emissió, i aquesta és una zona superinteressant, perquè la gent de Sant Cugat l'aprecia, la zona de no emissió. En canvi, a l'inici va costar d'establir-ho. Bueno, això és el que ha passat a totes aquestes ciutats. Jo mencionava Londres, on fa ja 16 anys que tenen la zona de baixes emissions i l'han anat ajustant i han anat fent canvis per anar guanyant eficiència. Ara per ara, el benefici que tindrem és molt petit. Amb la intervenció que hem tingut aquest primer any, doncs reduirem un 2%, màxim 3% la contaminació, i l'hem de reduir més d'un 30%. Aleshores caldrà fer moltes més coses. A Sant Cugat, per exemple, també es parla que hi ha molta zona verda, més enllà de Collserola i de la zona forestal també hi ha molta zona verda urbana, diríem. Això també millora la qualitat de l'aire? Sens dubte, sí. Però és que va junt, Va junt. O sigui, si nosaltres volem ciutats amb menys contaminació, això no es pot deslligar de ciutats més verdes, ciutats més sostenibles, ciutats més amicables i més habitables, on el que és important no és el vehicle privat, sinó és el ciutadà. O sigui, tot va junt, és el mateix paquet. Ara, certament, quan més verd hi ha, més retenció de partícules en els arbres, per exemple. Això és un gran avantatge que té Sant Cugat. O sigui, Sant Cugat té 2 grans avantatges per ser líder a Catalunya. A Espanya no, perquè ha perdut el tren, perquè a Espanya hi ha ciutats que ho han fet molt bé i han fet grans canvis, per exemple Pontevedra, per exemple Vitòria, però a Catalunya encara necessitem una ciutat que sigui líder, que comenci a fer canvis i que demostri al resta de ciutats que aquests canvis doncs, són eficaços i eficients. I aquí crec que Sant Cugat té l'avantatge que ja té molt espai verd, però quan més espai verd millor. De fet, tot a la ciutat hauria de conviure d'alguna manera amb espai verd. I la segona és que el nivell educatiu de Sant Cugat és prou alt com per no permetre que fer això juntament amb els ciutadans, perquè el nivell educatiu és el que permet que hi hagi una comprensió i una corresponsabilitat. Ha millorat, creu, la consciència ambiental en general de la societat en els últims anys? O encara falta això, que dades com aquestes més impactants calin més en el ciutadà perquè se n'adoni que és un canvi inevitable i que s'ha de fer ja? Sí, bueno, aquí estem.
aquí estem, o sigui, clar, el gran problema, i ho hem vist amb la pandèmia, el gran problema és el negacionisme de la realitat, és a dir, si nosaltres llegim els fets d'una manera sense priorismes i d'una manera freda, com per exemple van ser els físics que fa 40 anys van començar a predir el que passaria amb el canvi climàtic per una sèrie de dades que tenien i de modelitzacions que van fer i que sempre ho han predit, si bé a la baixa, és a dir, els canvis després s'han produït amb el que havien predit i amb el canvi climàtic de manera més conservadora, més reduïda del que havien dit, doncs si nosaltres ens mirem les dades, els fets són evidents. El gran problema el tenim amb els sectors que per interessos ocults doncs creen una sèrie de notícies falses que neguen la realitat, no? Aleshores, aquí estem. O sigui, el gran problema que tenim en aquests moments, igual que ha passat amb el virus, és el negacionisme, i amb el canvi climàtic passa el mateix, i amb la contaminació passa el mateix. Ara, el que està negant això, per exemple, amb la contaminació, ha de ser conscient que és corresponsable, si ho nega, de que els seus fills o els seus familiars o els seus amics doncs puguin morir d'un càncer de pulmó que es podia haver evitat. Tornant a la pandèmia ja per acabar, com deia, jo un estudi, per exemple, de l'Institut de Salut Global que deia que la pandèmia es va evitar al voltant de 150 morts prematures. El confinament més estricte de fa poc més d'un any va evitar més de 150 morts prematures a les principals ciutats espanyoles. Creu que la gent és conscient d'aquestes dades o vaja, és una mica la mateixa pregunta, però això, creu que encara no... No, la importància d'això és que demostra la causalitat, o sigui, és innegable. O sigui, si tu treus la causa i desapareix l'efecte, és la prova més fefaent de que hi ha una relació causal. Aleshores, durant els 3 mesos del confinament de la primavera passada, els nivells de contaminació van disminuir, teníem el mateix aire aquí que dalt del Montseny. I què va passar? Que en una ciutat més gran com Barcelona, on es podia comptar això, doncs van disminuir els morts atribuïts a la contaminació atmosfèrica. O sigui que això reforça el fet de que si una ciutat com Sant Cugat aconseguís disminuir la contaminació, s'estalviaria cada any una sèrie de malalties i una sèrie de morts que en aquests moments es produeix la contaminació per la qualitat de l'aire, de la pobra qualitat de l'aire de la nostra ciutat. Tornant a la pandèmia, també s'ha parlat de l'origen d'aquesta pandèmia, també pot ser una mica conseqüència o ha ajudat el canvi climàtic, l'emergència climàtica en què estem, l'origen d'aquesta Covid-19 en concret, però no sé si també pot portar a futures pandèmies d'aquest estil. Bé, a mi em sembla que el que ens ensenya la pandèmia és que tot està interconnectat, no? Certament, l'OMS encara ens ho ha d'acabar d'aclarir, si anem a filar prim sobre l'informe de l'OMS de l'origen del virus, en aquests moments hi ha 2 possibilitats, una molt improbable, que és que el virus de manera involuntària es va escapar d'un laboratori de Wuhan, aquesta sembla per moltíssimes raons molt improbable, i la més probable és que el virus prové d'un salt d'espècie que es va produir en el sud-est asiàtic per la invasió humana d'ecosistemes tropicals i després l'ocupació d'aquests ecosistemes tropicals per utilitzar aquell terreny sobretot per qüestions de recerca de matèries primeres o d'indústria alimentària, no? Per tant, l'efecte de l'home un altre cop. Sí, clar. Aleshores, què passa? Aquí es van produir tres fenòmens. Un és el salt d'espècie del virus, l'altre és l'ampliació del virus, és a dir, el virus necessita aleshores trobar, com els mercats de Wuhan i unes ciutats on hi ha milions d'estudiants, això, i després l'extensió, aquests milions d'estudiants es reparteixen per tot el món, Wuhan és un hub, però el que ens ensenya aquí és que està tot lligat, és a dir, els problemes de biodiversitat i ecològics, de com estan distribuïdes les espècies en els tròpics, tenen a veure amb que els virus que hi ha allà després saltin entre les espècies i que aquestes espècies tinguin una relació amb els humans, per exemple. Tot el tema de mobilitat té a veure amb això.
Però el que veiem és que aleshores això té molt a veure doncs, amb la manca de governança global, amb l'efecte global, amb que en 10 hores o menys estàs de Wuhan a Barcelona. O sigui, és una interconnectivitat brutal. I aleshores el que ens ensenya, al meu entendre, és que la nostra societat prima el desenvolupament econòmic per sobre de tot l'altre, i el que ens està dient l'epidèmia és si no posem en el mateix nivell, almenys en el mateix nivell, altres valors, com pot ser la preservació del planeta i tota la consciència ecològica, la salut, tant humana com la salut del planeta, o tot el que sigui la solidaritat amb els altres i tot el problema social, perquè la pandèmia, si no som capaços de solidaritzar-nos amb els països que no hi ha vacunes, no s'acabarà. A la pandèmia hem vist que on hi ha hagut més infecció i més mort ha sigut en les classes baixes. És a dir, que si no posem al mateix nivell que el desenvolupament econòmic, l'equilibri ecològic, la salut planetària i la solidaritat social, doncs aquest món no se'n surt, aquest món va enrere i acabarà amb una decadència segur. Per tant, i acabo, no és optimista de cara a un futur, de cara que les coses puguin millorar, sobretot a nivell ambiental i també, evidentment, de salut? Hi ha optimista en la voluntat, sí, jo veig que hi ha moltes forces que apunten cap aquí. Per exemple, Nacions Unides té un projecte que és l'Agenda 2030, on s'hi han involucrat moltíssims investigadors i moltíssima gent, pensadors, etc., que parla dels objectius per a l'any 2030, els objectius sostenibles, i hi ha una sèrie de goals, d'objectius a arribar en el 2030, que va cap aquí. I això està liderat per les Nacions Unides. I això, aquí a Catalunya, la Generalitat de Catalunya i moltíssims ajuntaments s'han compromès a que les seves polítiques estiguin alineades amb l'Agenda 2030. Això és un motiu d'optimisme. La Unió Europea té el nou programa que es diu New Green Deal, on posen molts diners en què tots els canvis tinguin aquesta visió, precisament, d'equilibri no només en el desenvolupament econòmic, sinó també en la part ecològica, social i en la salut planetària. És a dir, que elements per això d'esperança n'hi ha. La inèrcia és molt dolenta, la inèrcia sens dubte és dolenta, però estem en aquest trencaclosca. A veure, pel que fa al canvi climàtic, sens dubte anem tard, i el que segur que nosaltres estem visquent i viurem en els propers decenni, i abans que s'acabi aquest decenni viurem d'una manera dramàtica, és que el planeta serà molt més, o sigui, viure els estius i viure no sé què, doncs hi haurà menys benestar, serà menys confortable, o sigui, la confortabilitat la perdrem, perquè cada vegada hi haurà més onades de calor, episodis greus de fenòmens meteorològics. Això és innegable. Aquí a Catalunya ja hem passat el límit del 1,5 graus d'augment que deia el Conveni de París. Estem a 1,8 respecte a l'inici de la revolució industrial. Hem augmentat 1,8 graus. Això sobretot té un gran impacte a l'estiu, on aquest canvi és molt més gran. És a dir, el benestar, i nosaltres, gent com la meva edat, podem comparar els estius de fa 50 anys amb els actuals i, diguem-ne, aquell benestar que teníem l'hem perdut molta part de l'estiu. La gent de Barcelona, per exemple, dormirà pràcticament tot l'estiu amb el que se'n diu nits tòrrides, i fins i tot nits tropicals. Això està aquí, això ja no ho podem evitar. Doncs ens quedem amb això, amb aquesta necessitat de canvi. Jordi Sunyer, catedràtic de Medicina Preventiva i Salut Pública i també cap del programa de Salut Infantil de l'Institut Global de Barcelona, de Salut Global. Gràcies per atendre Cugat Mèdia i gràcies per les explicacions. Un plaer. I als nostres espectadors podeu seguir-nos a través de les nostres xarxes socials, al Facebook, al Twitter i Instagram, @CugatMedia, i com sempre al web www.cugat.cat.